Bé, referit als dos punts que han hagut avui d'urbanisme, sobre el primer punt que fa referència a les casetes de muntanya, dir que bé, comença a ser hora de que anéssim adequant una miqueta a poder ser la normativa de les casetes de muntanya a la realitat d'avui en dia. Bé, com bé sabem, tot el que és les casetes de muntanya, les finques que tenim aquí al nostre territori, són minifundis, en aquest cas estem parlant de 2, 3 hectàrees, 4, tot estirat, i que tenen totes una caseta de muntanya que sol fer al voltant de 30 o 40 metres quadrats. Clar, en el seu moment, quan se van fer quan se van desarmar les planes fa 150 anys i van començar a fer les casetes, en el seu moment ja eren prou operatives per treballar en l'animal i la persona o persones que s'havien de quedar. Que les necessitats que hi havia llavors no eren, evidentment, les que hi ha ara. Què ens trobem? Que en el moment en què fan la normativa des d'Urbanisme a Barcelona fan la llei de l'embut, és a dir, l'ample per a ells i l'estret per a tu. Llavors ens trobem que a nivell de la Catalunya Central poden disposar, en aquest cas, de fer remodelacions i ampliacions de les cases, dels masos, perquè resulta que allà són latifundis, i aquí ens trobem que no ho podem fer perquè les finques són massa menudes. Bé, a partir d'ara, veiem si podem, a partir d'aquestes al·legacions, obrir una porta per a arreglar el que és el tema d'adequació d'aquestes casetes de muntanya. Perquè les eines agrícoles han canviat, per tant, hi ha eines mecanitzades, es necessita, per tant, molt més espai, i després també perquè la vivenda sigui una mica digna, perquè el que no podem fer és encara tindre el corral del matxo i la pallissa. Per tant, el que es procura és que ampliar en unes petites dimensions més la caseta de muntanya i al mateix temps poder-hi fer-li una bancada, un pedrís o un taulell on poder-hi ficar una cuina i també ficar-hi uns sanitaris, en aquest cas en una depuradora biològica, és a dir, adequar-la a les condicions d'avui en dia. Què es pretén en això també? No només pretens arreglar una caseta de muntanya, sinó que també el que pretens és, d'una manera o altra, que la finca no es deixi erma, que pugui ser una finca per a passar el cap de setmana i que, per tant, la gent no vengui a la finca, no la deixi erma i no la vengui a preu de saldo, només per a fer-hi plantacions de tarongers, que és el que està en aquest cas veiem per aquestes planes, com per exemple està passant a la zona de les corralisses, o ens trobéssim també en el cas, com està passant a les parellades, que s'estan transformant aquestes finques en graveres. Per tant, si es pot parar això, també des del punt de vista, considerem que aquest canvi de normativa ens pot ajudar a preservar el territori. De totes maneres, també cal dir que el Pla d'Urbanisme de Roquetes del 2013 ja ho tenia reflectit, això. El que passa és que sempre ens regeixen per normatives superiors i en aquest cas és les al·legacions que ens han fet per normativa superior per a veure si es pot canviar. I adequar el Pla General al Pla d'Urbanisme de Roquetes. De totes maneres, primer s'ha d'aprovar això, el que es presenta, aquestes al·legacions. I una vegada s'hagin aprovat, caldrà veure també els particulars què en faran, si volen continuar preservant la finca o la volen vendre. Si la volen preservar, en aquest cas és llei d'oferta i demanda. Poden comprar si els altres venen. Per tant, nosaltres en això no ens hi posarem. El que sí que estem veient és que el terme Roquetes s'està transformant des de fa 25 anys cap aquí en un terme, el que és la plana des de Roquetes fins a la falda del port, però d'alguna manera en un terme canviant. Van començar les plantacions de tarongers a començaments a mitjans dels 80, tot el que és la zona de les corralisses, i que per tant això vol dir que aquelles finques que tenien tots uns màrgens i que tenien totes unes casetes i una idiosincràsia, una manera de ser, han quedat esborrades, senzillament ha passat una màquina, ho ha ficat tot al mateix nivell, s'ha carregat les casetes, s'ha carregat els màrgens, s'ha carregat les particions, i allí només queden unes macrofinques que a més el que m'ho suposa és que aquestes plantacions de tarongers necessiten molts d'adobs i llavors resulta que els aqüífers els anem carregant de nitrats. Per tant, el que és la plantació d'olivera, ara per ara, era sostenible des del punt de vista ecològic i des del punt de vista mediambiental. Les plantacions de tarongers no ho és. Què passa també amb les graveres? Doncs les graveres ens trobem que tota la zona de les parellades, que és la zona més afectada, també ha resultat que s'han anat abandonant les finques, les graveres, com resulta que en aquella zona poden fer molt bona extracció de grava pel tipus de terreny que hi ha, llavors el que ens trobem és que contínuament aquestes graveres compren una finca, en compren una altra, però van ampliant, és a dir, a mesura que fan el forat, continuen d'una manera o altra, ampliant, i vas veient que l'excavació se va fent eterna i llarguíssima, i ara aquí, i ara allà, i ara més allà, només cal que agaféssiu i anéssiu a veure del canal per amunt, una vegada passes el camí de les parellades, com està el terme. Per tant, dius, home, pot ser que d'una manera o altra això també es vagi parant. Vull dir que són d'un costat i de l'altre, també des del punt de vista de benefici econòmic tampoc no en tenim massa,
perquè, per exemple, el que és el conreu del cítric, la major part de gent, a part de que treballen 4 o 5 persones encarregades que són del territori, quan venen a collir, venen en colles de fora, per tant, no afecta directament aquí. I l'exportació, tota la taronja i el cítric que surt d'aquí, la major part sempre tot cap al Castelló i cap a València. Per tant, d'aquí no es toca absolutament res. I a nivell de graveres, bé, sí, veiem els camions que pugen i baixen, però de feina directa cap a la gent del poble, doncs tampoc no crec que n'hi hagi massa. Vull dir que econòmicament tampoc no és que ens repercutix que a grans, en grans llocs de treball a nivell de municipi. Vull dir que no ho sé si tots són avantatges o inconvenients. Però ara per ara, vist des d'aquest punt de vista, són més inconvenients que avantatges. Si Medi Ambient autoritza i presenta tots els informes, automàticament se'ls ha donat el permís, clar. Sí, sí, vull dir que la cosa és així. Llavors, el que dèiem abans, si tu tens una finca, la tens conreada i no la vols vendre, és llei d'oferta i demanda, ben que et donen. Si la vols, la vens, i si no, doncs no. En una de les coses que hem de dir a favor de les graveres és que van arreglant els camins, això sí, els arreglen, els falten, això es va arribar a un acord aquí a nivell de l'Ajuntament, però després, doncs, poca cosa més. Referit a l'altre punt que s'ha comentat, que és el tema de del polígon de la Ravaleta. En aquest cas el que es fa és, hi ha una zona verda que està dificultant dos parcel·les i per tant el que fem és una reunificació de les dues parcel·les a una part i tot el que és la zona verda a una altra, de manera que quedi una part, les dues parts concentrades en diferents usos i que per tant poguéssim donar així cabuda a la proposta que hi ha per a tirar endavant un equipament esportiu. Res més, gràcies.